Bueno, avui es nota que ja s'ha prou passat de tecla perquè, mira, jo ja se m'ha oblidat la samarreta, el micro ha canviat, però m'escolteu bé, em veieu bé, jo ja tinc ganes de Santa Tecla i se me'n va al cap. Què tal? Abans de començar, jo vull solidaritzar-me amb Jordi Cendra. Sé que tens un problema personal amb els coloms i jo, des de mi humilde posició, intentaré ajudar-te, eh? Va por ti, Jordi. Hola, Georgina, què tal? Hola, bona tarda. Has vist que tinc el micro una mica raro avui, però bueno. Sí, que xulo aquest micro, no? Bueno, és xulo, millor. És xulo, és xulo. Escolta, esteu aquí debatint, a veure, qui entra, qui no entra. Que no. Sí, és el moment aquest de qui entra. No, no, pues la parella 1, la 2, sí, sí. La pregunta és, ¿quién está más potente, eh? ¿Quién está más potente, sí? I heu dit totes ella. De totes ella. Què es diu? La Leila. Leila, prima, eh? Sí, que són cosines. Ah, les tres són cosines? Sí, sí. Són germanes i cosines. Sí. Que bo, no? O sigui, tot queda en família, allò, eh? Família, sí, sí. I ets la que està més potente ara, eh? Això diu la més jaia, doncs la més potente. I sou, o sigui, aneu en parella, vull dir, teniu una parella fixa? Normalment sí. Ah, vale. Normalment sí, però bueno, si falta algú, sempre fem algun canvi. I quina és la teva parella, Palló? L'Adrià. Adrià, on està l'Adrià? L'Adrià... Adrià... Clar, la teva parella està allí perduda. Què sí, passa de tu? Vale. Sí. I qui decideix, davant, darrere? Tenim el cap de colla, vale. Que no, bueno, decideix, diguéssim, el que va davant és qui porta més el pes, llavors és el que està més fort. Vale. Sí. Jo encara davant no l'he portat, eh? Perquè són 80 quilos i no, davant no l'he portat. Darrere. I vosaltres sí l'heu portat davant? No, encara no. Tenim una noia, que sí que el porta al davant, sí. La Clàudia sí que és la valenta del grup. O sigui, està potente, la Clàudia. La Clàudia és la potente, superpotente. Molt bé, molt bé. Sí. I això, tenim les parelles i el cap de colla doncs ens diu el número. I el cap de colla qui és? El... Com el trobo, com el trobo? Mira, va de fosforito. Sí, perfecte, llavors... perquè el trobi. Sí. Genial. Mira, aquí, el que ara li estic veient al cul, també un cul molt bonic, molt bé. I es diu? El Martorell, el Sisko. El Martorell, Sisko Martorell. Vale, perfecte. Que per cert, esteu d'aniversari, no? Sí, 30 anys. A tope, no? A tope. Sí, sí. Vaig fer així. A veure, si tu la representant, que és la... Jo sóc ja... Perquè és la que està més potente. Això era així, Georgina. Vale, i què feu aquesta Santa Tecla? Aquesta Santa Tecla d'especial d'aniversari? Sí, a celebrar. Doncs mira, fem una exposició de fotos, què més hacíem, no m'acordo. El pinganillo, el vermut. El vermut sempre és bé, gràcies. Sí. Presentació del tríptic i no sé, alguna cosa més que té... Bueno, i vosaltres a tope, no?, a celebrar-ho, vull dir. Sí, i tant, i tant. Estem en forma, estem preparant. A nivell interna de colla, feu alguna cosa, teniu algun sopar? Imagino que sí, no? Sí, alguna cosa farem, segur. Sí, sí, per celebrar aquests dies. El xartre és cau segur, allà. Segur, això segur. La mamadeta segur. Bueno, família, vaig a buscar el cap de colla, eh? Merci. Adéu. Martorell, Sisko, què tal? M'han dit que pregunti per tu. Sí. Jo just estava veient el cul, perquè t'has ficat així, dic, m'han dit el del cul folforito. Eso, sóc jo. Què tal? Bé. Aquí, el jefe d'aquí, no? Bueno, el cap de colla sóc. Que veig que ara esteu assajant, amb el lleó gran i petit. Sí. Això mateix. I quants assajos feu abans de Santa Tecla, més o menys? Parell. Ja ho teniu rodat, eh? Sí, això només per la canalla que comença. L'únic que assajem és el ball del lleó. Tindràs que anar tallant perquè he de dir-li un parell de coses. Ah, sí, vale. Jo tallo, sí. De lo que sigui, claro que sí. Me voy con los niños, mira. Que algun s'estrenen o no? No. No, tots ja s'ho coneixen. Són veteranos, ja. Però jo crec que els hi podries anar preguntant amb ells, també. Sí, i tal. Hola, què tal? Mira, he vingut a conèixer com feu això del lleó, com assageu i com queda després tan xulo. A veure, necessito algun representant o representant. Qui vol parlar? Ui, t'ara l'he citat ja directament, eh? Vengo, eh? Hola, què tal? Com us dieu? Ariadna. Ariadna i? Martina. Ariadna i Martina, em feu de representant de la canalla, vale? Per què us agrada portar el lleó? Perquè és molt divertit. I com elegiu qui va davant i darrere? O això us ho diuen? Ens ho diuen. I pesa molt o no? És que jo mai ni... No, no pesa molt, però perquè vosaltres deueu estar fortes. Sí. Què, esteu preparades o no? Teniu ganes de Santa Tecla? Sí.
Adéu. Arriba, visca el lleó, eh? A veure, em pujaré aquí perquè no es noti tant la diferència d'altura. A veure, m'han dit que portes tota la vida, lleó. Sí, des de ben petitet. Això ja ve de família, la sang. Sí, és una saga de... Sí, mon pare és un dels primers portadors que van començar quan Santa Tecla no hi havia ningú pel carrer. I doncs des de ben petitets, tenia 3-4 anyets, quan ens deixaven sortir els nens i nenes, doncs sortíem els nostres pares i tot, fins que l'Ajuntament va posar una miqueta de veto amb aquesta cosa, i aleshores va ser d'allà quan es va fer allò petit per sortir Santa Tecla petita i que els nens doncs, seguissin amb aquest llegat. Ja, doncs tu millor que ningú em podries dir què significa pertanyar a una entitat com el lleó. Home, doncs és una sensació superbonica, superxula, perquè al final, no sé, és una cosa que és des de dins, que com a tarragoní o que es viu la festa, doncs no es pot explicar, sincerament. Clar, perquè nosaltres ho veiem sempre des de fora, però clar, viure-ho des de dins deu ser molt diferent. Sí, sí, és totalment diferent, això, i amics que han tingut l'oportunitat de poder-lo agafar a la baixada o poder vindre assajos o algunes festes més petitetes amb algun poble que han pogut vindre, és com... és un altre rotllo, és... no es pot explicar. Vale, i per exemple, els assajos com van? Perquè m'han dit, es decideix qui va davant i darrere depèn del pes, no? Sí. I aquí proveu una miqueta, però m'ha dit el vostre jefe, el Cisco, que només feu un parell d'assajos, sí, no? Sí, només feu un parell d'assajos perquè al final és com... començar-te a acostumar una miqueta per de cara a Santa Tecla, que és una cosa com, si diguéssim, els que sí que venen nous, doncs intentem fer més, una miqueta més d'assaig, perquè al final sembla que no, però pesa i es nota. La cançó al final costa. I esteu d'aniversari. Què fareu aquest any? Sí, tant sí. A nivell vostre com cap a nosaltres. Què veurem nosaltres del lleó? Sorpresa. Ah, sorpresa, no m'ho diu, eh? Increïble, molt bé, molt home, bé. No. I ja per últim, la canalla. Hòstia, tu que has estat aquí des de petit... Sí. Els veig ara, clar, he anat jo amb el micro, estaven una mica tímids i tímides, no? Però... al final sempre és això, quan comencen a vindre de petitets, s'han de conèixer, doncs també perdre la vergonya amb aquestes cosetes, però a poc ja se van soltando. Molt bé, doncs pues anem a xafardejar una mica per aquí. Moltes gràcies. Molt bé, merci. Clar, jo aquí estic parlant amb gent que porta des de petit, que porta tota una vida, i m'han dit, hi ha un que és nou. Sí. És el Pau, què del Pau? Jo vaig estar uns anys allò petit, però sí que és veritat que vaig fer un peron de temps i ara m'he reincorporat al gran doncs, per bueno, contribuir una mica a les festes populars de la ciutat que no estan malament. Per què has decidit tornar al lleó? Doncs mira, perquè em sentia orfe una miqueta de festes de Santa Tecla, de viure-ho des de dintre, no? Perquè des de fora és molt maco i ho he viscut uns anys, però des de dintre és molt diferent i vaig decidir tornar-me a incorporar al lleó. Clar, jo sé que és molt complicat explicar, però com diries com es viu des de dins? És molt diferent, perquè clar, es parla cap aquí, cap allà, dreta, esquerra, llavors, bueno, potser no hi ha un ambient tan festiu com a fora, però la veritat és una experiència molt diferent, i que jo recomano doncs, a la Baixada de l'Àliga, doncs tots aquells que puguin vindre, és xulo de provar. Busqueu-lo, a la Baixada de l'Àliga, busqueu-lo. Vale, i el portaràs aquest any o no? Sí, sí, ara he sortit ara just de l'assaig, vale. Que la primera ronda l'he fet jo, i sí, sí que és veritat que l'agafo menys, no?, perquè al final és com tot, però sí, sí. I què vas, davant o darrere? Darrere, darrere. Vale, vale. És que m'han dit que els que van davant han de ser... Sí, i jo ja em veus que no tinc tipus per anar davant. Bueno, cuidado. Molt bé, molt bé. I així, com a nou, com a persona que, bueno, has estat, però ara tornes, per la gent que vulgui venir al lleó, què els diries? Home, que s'animin, ja sigui el lleó o una altra fera, vull dir que és una experiència molt xula, és col·laborar amb la ciutat i al final tot el que sigui contribuir amb les festes de Santa Tecla val molt la pena. Molt bé, doncs pues busqueu el Pau, a la Baixada de l'Àliga. Gràcies, Pau, que vagi bé. Ja el tornem a tenir, eh? Que has anat a donar unes indicacions, no? Unes explicacions, sí, perquè hi ha gent nova, xavalets que venen del petit, que ja poden venir al gran i que estan 2 anys en un impàs, que encara no tenen prou força, no saben la tècnica, perquè això, encara que pesa, si no tens tècnica o no te col·loques bé, això pesa una tonelada. Però si te col·loques bé ja no pesa tant, és una qüestió d'equilibri i tècnica, escolta, no hi ha més. Escolta, Cisco, què li diries a la gent que, hòstia, que ha vist el lleó i que igual li agradaria venir a formar part de la vostra colla? Que no vingui. Que no vingui, no vingueu. Que no vingui perquè és que tenim llista d'espera. Fa uns anys no volia venir ningú, vale? No volia venir ningú. Tenien que anar a trucar a companys de feina, amic, ah, això pesa molt, això pesa... Ara... Tots els petits volen anar al gran i no poden anar al gran perquè, clar, què fem? No ens agrada fer un torn rotatori, ens agrada sortir cada sortida i, clar, anar 25 persones, encara que portem una banda de música de 25 persones, no queda bé, no queda bé.
Llavors, clar, intentem ajustar-nos una mica. O sigui que, mira, és que no vingueu, que gaudiu del lleó, que a tope, que aplaudiu molt, però deixeu un temps. Això, que aplaudiu lista d'espera. Molt, gaudiu molt, però està la cosa complicada. Complicadeta. Bueno, home, perquè el lleó mola i normal que tothom vulgui venir. Clar. Bueno, doncs pues, Sisko, amb aquest missatge, jo també t'adono un altre missatge, que celebreu a tope aquests 30 anys i per molts anys més. Molt bé, doncs moltes gràcies. A tu. Bueno, guapo. Saps que no ets el meu preferit, però eres mi segundo favorito, eh? Eso se lo diré a todo el mundo, por supuesto, pero bueno, lleó, moltes felicitats. Y yo ahora estoy pensando, yo estoy como en medida excluyente, porque yo creo que aquí ni de coña puc fer jo y de supero un poco la estatura pel petit, eh? Però bueno, guapo. 30 anys, eh, el lleó. Visca el lleó, visca Santa Tecla. No vingueu, el lleó, aplaudiu-lo, però recordeu el que ha dit el Sisko, no vingueu, eh? Que ja està a tope, gràcies.